El Premi d'Arquitectura s'atorga a projectes arquitectònics contemporanis. Això vol dir de l'any 2021 a l'any 2022. Estem parlant de projectes de qualsevol tipologia, és a dir, es poden presentar projectes de nova planta, projectes de rehabilitació, projectes d'ampliació, intervencions amb estructures efímeres, projectes de paisatgisme, etc. També projectes de qualsevol ús i d'àmbit privat o d'àmbit públic. Es valorarà també que siguin intervencions que reflecteixin quins són els canvis i les transformacions que s'estan duent a terme des de l'arquitectura. És a dir, també es valorarà que s'entengui l'arquitectura com una eina de transformació d'una societat, que tinguin també una capacitat per poder dialogar amb el patrimoni, que respectin i tinguin en compte el patrimoni existent, també que puguin dialogar i respectin i s'integrin dins del paisatge existent i dins del territori. Finalment, podem dir que una cultura que aspira a ser una projecció internacional ha de tenir en l'arquitectura un dels seus pilars fonamentals.